el segon país del món amb més alta velocitat, que ja li dic jo que la majoria de la gent no agarra l'alta la velocitat en la vida, però en canvi no estarien dient que al nostre país no hi ha tren per anar de Gandia a Adènia o no hi ha tren de Llevant a Mallorca o el Camp Fran encara no passa als Pirineus. Que això és el que la gent agarra, la gent normal. Però hem de fer una transició verda que conté amb la justícia social. Perquè, senyories, les famílies riques utilitzen el triple el cotxe que les famílies treballadores. I això no és casual. Abans de prioritzar el cotxe elèctric, cal prioritzar el transport públic. Ara bé... No li podem dir a la gent, deixa el cotxe i pille el transport si el transport no funciona bé. Si no hi ha intermodalitat i, per tant, la gent, el tren li deixa lluny de l'autobús, no pot pujar la bicicleta al tren, hem de fer que el transport siga útil per a que la gent pugui utilitzar-lo.